Tot el que recicles es pot convertir en matèries primeres que acabaran sent altres productes. Un exemple. Vas a la tenda i en comptes de demanar una bossa de plàstic, portes la teua pròpia bossa de casa. Compres diverses coses, entre elles una botella de refresc i una d'aigua. A casa, quan les acabes, les separes correctament de la resta de residus i les deposites en el contenidor groc. Aquestes botelles poden tractar-se i tornar a convertir-se en la matèria primera d'un altre producte, com pot ser una bossa d'anar a comprar feta amb plàstic reciclat. Ho veus? L'economia circular és això, reutilitzar, reciclar per allargar la vida de cada producte i estalviar recursos naturals.